Hola a tothom, sóc Isabel García, alcaldessa de Santa Perpètua. Amb aquest missatge us vull transmetre la necessitat de seguir respectant i aplicant les mesures de seguretat que ens dicten les autoritats sanitàries per enfrontar amb determinació la segona ona de contagis i hospitalitzacions que provoca la pandèmia del Covid-19. En els darrers dies hem vist com s'incrementaven de forma considerable els casos de contagi i hospitalitzacions a Santa Perpètua, arreu de Catalunya, Espanya i Europa. La Generalitat ha dictat noves restriccions per fer front a aquesta segona ona de la pandèmia. Algunes són molt dràstiques, com el tancament de bars i restaurants, que esperem comptin amb un pla de xoc suficient per afrontar que els negocis i llocs de treball en un futur s'assegurin i no hi hagi masses problemes. Evitem aglomeracions i desplaçaments innecessaris. Utilitzem amb prudència l'espai públic. Per vèncer novament la corba de contagis, és imprescindible que tota la ciutadania respectem les noves restriccions i recordem les més bàsiques: porta mascareta, rentat de mans freqüents i distància de seguretat. Per derrocar el virus, no només necessitem restriccions i tancaments. És necessari que es reforci de forma intensa l'atenció als centres de primària, als CAPs, i també el nombre de rastrejadors. Només amb aquesta estreta col·laboració, ciutadania i administració, aconseguirem un gran èxit. Perpetuenques i perpetuencs, en aquestes properes setmanes intensifiquem el nostre civisme i la nostra solidaritat amb els professionals sanitaris i amb les persones que estimem. I sobretot, cuidem-nos per cuidar.